El passat 1 de desembre va ser el Dia Internacional de Lluita contra el VIH-Sida i a Catalunya va ser també el dia en el qual es va fer públic l'Acord Nacional per la Prevenció del VIH-Sida i contra l'Estigma Associat, que es presenta al Parlament aquesta setmana. En aquest àmbit, Catalunya torna a ser pionera a Europa, al signar aquest acord promogut pel teixit associatiu antisida i que compta amb l'aprovació de tots els grups parlamentaris. També es preveu, durant el 2014, treballar per assolir un pacte per la no discriminació de les persones que viuen amb el VIH-Sida, també pioner en el context europeu i que implicarà un tractament integral i transversal en aquest àmbit. Estem molt contentes per la situació que estem vivint o que hem viscut respecte a l'acord. Hem estat treballant durant molts mesos dintre del Parlament de Catalunya amb tots els grups parlamentaris i a nivell europeu i a nivell internacional s'ha signat un acord que es presentarà segurament la setmana del 17 de desembre a ple, en el que tots els grups parlamentaris han signat un acord que es diu Acord Nacional per la Prevenció del VIH i contra l'Estigma del VIH Associat. Precisament que posa en rellevància que aquest fet no és un fet d'administracions, no és un fet de la Generalitat, sinó és un fet de país. No? Els punts claus, bàsicament, és tota l'estratègia de Nacions Unides de la tolerància zero, que és l'estratègia que encoratja els governs, a la societat civil, als parlaments, a tot el que seria la societat, que conforma la societat, a posar-se d'acord i a dir que el VIH segueix sent un problema de salut pública transcendental que necessita abordatges integrals. I jo crec que el que implica, bàsicament, és el compromís de que hi haurà una sostenibilitat no solament a les entitats, sinó a lo que són les polítiques de VIH, que per nosaltres és important, no és un tema corporatiu, és un tema de país i requereix que les polítiques estiguin dotades econòmicament. L'estigma social que pateixen els i les afectades pel VIH també serà abordat a partir d'aquest acord nacional d'una forma transversal, integral i amb la implicació dels agents socials. Un dels fets més rellevants d'aquest acord, i és el primer punt de l'acord, és que hi haurà i s'iniciarà el procés de treball partint del primer pacte també nacional contra la discriminació del VIH. També serà un fet rellevant a tota Europa perquè serà el primer pacte una mica en la línia de treballar tots plegats, intentarem que es vinculin tots els sindicats, que es vinculi totes les societats científiques, que es vinculi, òbviament, els grups parlamentaris i les diferents administracions. No? Amb tot, no serà una lluita fàcil, com indica Rafa Muñoz, president d'Stop Sida. Desde el inicio de que empezó, el VIH ha sido una patología que ha estado culpabilizada. La visibilización no está, no lo dicen, tienen miedo a perder el trabajo, a ser rechazado, a que una pareja no quiera tener relaciones, etcétera, etcétera. Sigue siendo un tabú. El tema de la infección del VIH sigue siendo un tabú y a la hora de trabajar en la comunidad y a la hora de hacer prevención sigue siendo un problema, porque no lo podemos abordar de una manera normalizada como podría ser cualquier otra patología. L'altra cara de la moneda es produeix en la situació econòmica precària de les entitats que participen en el Comitè 1 de desembre, que repercuteix en la feina de prevenció i atenció dels col·lectius més vulnerables de la malaltia. Si bé les retallades protagonitzades per l'Estat central van ser compensades l'any passat per Diputacions, l'Ajuntament de Barcelona i una Generalitat que va mantenir el seu compromís pressupostari, el que està afectant a l'economia de les entitats són els retardaments en els pagaments i en la concreció del pressupost de l'any vinent. Sense un finançament clar, sense un ajut i sense uns recursos, no podrem arribar als sectors on no arriba l'administració. Roqueta denuncia que en molts casos les entitats s'han hagut d'endeutar i han hagut de fer importants retallades, cosa que ha repercutit en la qualitat dels serveis que ofereixen. Les entitats que formem part del comitè 1 de desembre, que són 25 entitats a tot el territori català, venim des de fa molts anys treballant a peu de carrer, no? I fent polítiques a nivell de prevenció i d'atenció de les persones que viuen amb VIH, però que ens trobem amb moltes dificultats a l'hora d'executar tot el que seria el compromís i el pla d'acció. No? Hi ha molta feina que, evidentment, es fa a través de voluntariat, però també hi ha molta feina que ha de ser molt especialitzada, perquè nosaltres el que sí volem és donar una feina de qualitat. Per tant, per donar un treball de qualitat i una feina de qualitat, al darrere hi ha d'haver una formació i una preparació. Per tant, hi ha d'haver uns professionals. Amb tot, hi ha espai encara per un possible acord amb la Conselleria de Salut, segons ens comenta la Montse Pineda, presidenta del Comitè 1 de desembre.
El que també hem trobat important és, després del nostre discurs, el conseller s'ha compromès a agafar el que nosaltres estàvem plantejant, que no ha sigut una denúncia corporativa, sinó ha sigut explicar la situació en la que ens trobem, no solament les entitats de VIH, sinó la resta d'entitats que estem sostenint aquest país. S'ha compromès a valorar amb el govern un pressupost únic, no? Nosaltres aquesta iniciativa ens sembla molt important i, bueno, intentarem valorar tots plegats i totes plegades quin impacte pot tindre això en la realitat, no?